Em dic Francisco José Juan Ferrer Marqués. M'agradaria que coneguéssiu una mica de la meva vida. Vaig néixer el 21 de maig de 1857 a Palafrugell. El meu pare Pelegrí Ferrer Pagès va néixer el 1827 a Palafrugell. La meva mare Gertrudis Marqués Poc va néixer el 1824 a Palafrugell. Quan es van casar l'any 1849, la meva mare era 3 anys més gran que el meu pare. La meva germana Sebastiana va néixer el 24 de febrer de 1850 a Palafrugell, igual que jo. Em vaig casar amb el meu amor de sempre Francisca Sebastiana Rita Llosent Nadal a l'11 de desembre de 1880, a l'edat de 23 a Girona. Va ser un dels moments més feliços de la meva vida. Ella va néixer el 1857, a Palafrugell, igual que jo. Ella tenia 23 anys quan ens vam casar, igual que jo. Vam tenir una filla. La nostra filla, Sebastiana, va néixer el 1882. M'alegro de poder compartir la meva life story amb vosaltres. Espero que hageu gaudit mirant. Adeu, amor i petons.